Està vostè a la defensiva, senyor Mas. Jo li anava a proposar que aquesta cambra faci un acord entre tots els grups parlamentaris per donar suport al govern, per reivindicar que aquest increment de l'IVA sanitari tingui una compensació a les arques de la Generalitat. Fixi's si està a la defensiva, que no ha deixat ni proposar. Per tant, tranquil, senyor president, que és una proposta constructiva, tranquil. I digui una altra cosa, vostè potser està tan preocupat d'enviar cartes amb spam als líders europeus de treballar per la independència que s'oblida que aquí també es poden arribar a acords per solucionar problemes reals. Potser també vostè, el senyor Homs i companyia estan molt preocupats només de dividir la societat catalana i no de preocupar-se per l'IVA sanitari, que és un tema que afecta milers i milers i milers de ciutadans de Catalunya. Per tant, senyor president, torno a l'inici, a part de la seva resposta fora de lloc, i li dic, senyor president, està vostè disposat a que aquesta cambra doni suport en el govern que vostè encapçala i juntament amb altres governs autonòmics per reivindicar que aquesta pujada a l'IVA sanitari no tingui conseqüències sobre la desviació del dèficit català, sí o no? I segona, que el seu govern està a favor de que els audífons, de que les ulleres, de que les lentilles també pateixin i els ciutadans en definitiva això, perquè aquesta és una mesura que el senyor Montoro ens colarà a tots els espanyols en el seu conjunt i també als catalans. Per tant, acord, senyor Mas, fins i tot quan discrepem. Nosaltres preferim sumar i unir que no dividir. Vostè vol la independència, nosaltres pertany a Espanya i Europa, però en aquest cas, si vostè vol, el nostre grup està disposat a donar suport al seu govern. Té la paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Rivera, moltíssimes gràcies per la proposta, acceptada plenament. Tant de bo les seves futures intervencions en aquest Parlament siguin tan constructives com les d'avui. No sé què ha passat, però ja era hora. Ja era hora que per part del senyor Rivera, en alguna intervenció, a part de criticar-ho absolutament tot i de denunciar coses per tot arreu i per tots els cantons, moltes vegades sense pràcticament cap base, per cert, doncs avui hi hagi aquesta proposta tan positiva, cosa que és absolutament simptomàtica, que celebrem i que nosaltres aplaudim. I dit això, doncs, si vostè provoca que hi hagi aquest acord, nosaltres hi donarem suport, sobretot per una cosa. Agafem una mica més el tema general de l'IVA. No? No és el primer cop que passa això. L'IVA a Espanya s'ha incrementat per part del Partit Popular en aquests darrers anys. Tot l'increment de l'IVA se l'ha quedat l'Estat central. Per les autonomies, que vol dir per la sanitat, l'ensenyament, el servei social, les infraestructures, etc, etc, només ha significat pagar més i un cost. És a dir, els ciutadans de Catalunya només els ha significat pagar més i un cost. No n'han tret cap benefici, absolutament cap. Però no ara, amb aquest tema que vostè deia només, sinó amb tot. Que és una manera exemplar de com funciona l'Estat espanyol, el qual vostès, per cert, tant estimen, i també és una manera molt clara de com es governa en aquest moment aquest Estat des d'un punt de vista de la lleialtat entre institucions de l'Estat, que també són, per cert, els parlaments autonòmics i els governs de les comunitats autònomes. La pregunta...